Hola, sóc el Joan, benvinguts al canal. En aquest vídeo anem a comentar l'examen de llengua catalana de l'ESPAU, l'accés a la universitat, del juny del 2024, la sèrie 1 concretament. Anem a veure, com sempre, només la part comuna, és a dir, tenim l'opció A i l'opció B, podem triar, però anem a fer la part comuna. En aquest cas, tenim aquí l'exercici 3, que ens diu reflexió lingüística, indiqueu l'anàlisi correcta dels pronoms, les oracions o els sintagmes subratllats. La primera oració ens diu: era una casa plantada arran del mar, amb moltes finestres amples i molts vidres. Jo mateix vaig acompanyar la mà de l'arquitecte a traçar els plànols i li vaig dir que no hi planyés la rajola de València. És a dir, tenim aquest li que el tenim subratllat, per tant, farà referència a què? Vaig dir-li a l'arquitecte, no? Per tant, seria un complement o objecte indirecte. Si continuem al següent, a la segona diu: Google va comprar l'empresa que va crear amb els seus estudiants per 44 milions de dòlars. Aquí tenim una oració subordinada que comença amb un què. Diu Google va comprar l'empresa. Aquest què podríem introduir-hi un la qual, és a dir, va comprar l'empresa la qual va crear amb els seus estudiants. Per tant, si podem posar un el qual, la qual, això serà una oració subordinada adjectiva o de relatiu. I sempre farà de complement del nom. La següent frase diu: van idear-lo amb l'ajut meu 3 jardiners d'anomenada i un artista que diu que era dels millors d'aquell temps. Aquí tenim subratllada tota l'oració, que en aquest cas és qui fa l'acció de van idear-lo. És a dir, aquests 3 jardiners d'anomenada i un artista que, és a dir, a partir del què, ja és una oració subordinada, però els 3 jardiners i l'artista és qui fan l'acció de idear-lo amb l'ajut meu. Per tant, això faria la funció de subjecte. El 4 diu: la qui tenia més ganes de guanyar-se la meva amistat era una senyora que, pobra dona, estava tocada de la mania de llegir i d'escriure. Em penso que no podré parlar amb simpatia d'ella. Parlar d'ella amb simpatia, és a dir, això hem de veure que ho podríem canviar d'ordre, que no forma part de simpatia, sinó no podré parlar d'ella amb simpatia. Per tant, amb simpatia i ella són dues coses diferents. Aleshores, hi ha una preposició que no la podem treure. Aleshores, aquí seria un complement de règim verbal o preposicional. És a dir, quan hi ha una preposició, si no ens respon, diguéssim, a la pregunta on, quan o com, serà un complement de règim verbal. Si ens responés alguna de les preguntes de circumstancial, tindria preferència, però en aquest cas no. I l'última oració diu: la casa sí que era notable i ho era, sobretot per les coses que van passar-m'hi. Aquí ens hem de fixar que tenim el verb ser, és a dir, diu era, i aleshores aquest pronom, en principi, el que ens ha de fer és un complement d'aquest verb ser, que aleshores seria l'atribut. Anem a seguir amb el següent exercici, el 3.2. Completeu les oracions següents amb la forma correcta de les dues que hi ha entre parèntesis. És a dir, aquí tenim el què sense accent i el què amb accent. Recorda que la Maria no vindrà a la reunió. Darrerament no sé què fa, va realment a la seva. Aquí hauríem de veure que el segon és com una pregunta indirecta, és a dir, no sé què fa. Per tant, el de la pregunta indirecta seria el de l'accent i l'altre simplement seria una conjunció. Recorda que la Maria no vindrà a la reunió. No el podem esperar. Aquí tenim el massa i el gaire. No el podem esperar gaire estona més. De fet, ja és massa tard. Aquí, clar, hauríem de veure més que res el segon, que ens queda molt millor. El massa, no? És massa tard perquè arribi a l'hora. Al C tenim en lloc junt i en lloc separat.
Diu, en lloc han trobat l'apartament que buscaven, si s'haguessin decidit per la platja, en lloc de la muntanya, hauria estat més senzill. El segon aniria separat, que seria un sinònim de en comptes de. És a dir, si s'haguessin decidit per la platja en comptes de la muntanya, en lloc de la muntanya, separat, i en lloc han trobat l'apartament amb el sentit de a cap lloc, en ningú lugar, que diríem en castellà, aniria tot junt. El D diu, no sé per què, junt amb accent o separat amb accent, no sé per què és tan car, i l'altre, el per què d'aquest preu cal cercar-lo en l'encariment de la mà d'obra. El per què, sempre que ens porti l'article al davant, s'escriu junt i amb accent en català. És a dir, el per què, per tant aquí, a la segona oració, aniria aquest d'aquí, el junt i amb accent. I l'altre, no sé per què, seria com una pregunta indirecta, per tant aniria separat i amb accent. Es veu que no té, i aquí hem de posar el gens i el res. Es veu que no té gens a fer, no ens quedaria bé, no? És a dir, es veu que no té res a fer. Sí, sempre diu que s'avorreix perquè no té gens de feina. Si seguim amb el següent, el 3.3, ens diu completeu les oracions següents amb la forma verbal correcta del verb que hi ha entre parèntesis. No podeu utilitzar formes perifràstiques. És a dir, no podem utilitzar el vaig més el verb. Diu, aquestes mongetes són crues, no s'han, i tenim aquí el verb coure, aquí ens aniria el participi, no s'han cuit prou, tal qual, no porta dièresis ni res, és a dir, aquestes mongetes són crues, no s'han cuit. Tu no li, tenim el verb donar sempre la raó, perquè molt sovint s'equivoca. Tu no li donis, tenim aquí el present, no aniríem G, donguis, no? És a dir, tu no li donis sempre la raó. Ara tenim el verb reconèixer l'error que he comès. Ara, com que és jo, perquè diu l'error que he comès, seria en present, ara reconec, acabat amb C, reconec l'error que he comès. Si cada dia li, tenim aquí el verb escapçar, una mica la tija, al final et quedaràs sense planta. També seria en present, és a dir, si cada dia li escapces una mica la tija, al final et quedaràs sense planta. Ara em demana que li, tenim el verb fer costat, però jo no em vull comprometre a res. Ara em demana que li faci costat, seria el subjuntiu, en faci amb C. El 3.4 ens diu que senyalem en el text següent les 5 grafies que corresponen al so fricatiu alveolar sord, és a dir, la S sorda. L'agència, aquesta C seria el so de S sorda, agència tributària, aplicarà el mes de març. Aquesta S ho seria si estés aquí una coma, un punt, o estés simplement a final del text, però com que després té una sonora, més de no ho seria, aquesta S passaria a ser una Z, que és el mateix que li passa a la C trencada de març. És a dir, si s'acabés aquí la frase, sí que seria una S sorda, però com que després tenim una vocal, passa a ser una sonora. Impost, aquí sí que tenim una S sorda. Després, les transaccions, és a dir, aquest les també ho seria perquè després tenim una sorda, i aquesta d'aquí i aquesta d'aquí també ho serien. És a dir, transaccions, la primera C no, que seria el so de K, però la segona sí, que és una S, i l'última S també ho seria perquè està a final de mot. I l'últim exercici ens diu completeu les oracions següents amb els verbs, substantius o adjectius adequats derivats dels mots que hi ha entre parèntesis. És a dir, com sempre, ens donen una paraula i hem de posar de la mateixa família, diguéssim, el nom, l'adjectiu, el verb, el que quedi bé. Diu, demà hi haurà boires, boirines i un cel molt
hauríem de posar l'adjectiu, com estarà el cel, estarà enterbolit. Ojo que tèrbol porta accent, enterbolit en aquest cas no em portaria. La B diu, malgrat els favors que li havien fet, en Joan mostrava una actitud plena de menyspreu, indiferència i, aquí ens donen ingrat, en aquest cas seria ingratitud, és a dir, ens van donant tot de noms, no? Menyspreu, indiferència i ingratitud, acabat amb T-U-D. La C diu, després d'un espectacular incendi, l'edifici va quedar completament, en aquest cas seria, si ve de carbó, carbonitzat. O sigui, seria l'adjectiu, carbonitzat, amb T i amb Z. Abans, la Maria era molt esquerpa. Per sort, darrerament se li ha, i tenim aquí la paraula dolç, una mica el caràcter. És a dir, aquí hauríem de posar un verb, el verb seria endolcir, en aquest cas seria el participi, se li ha endolcit, cuidado que aniria amb C, no aniria amb C trencada, perquè després hi ha una I, endolcit, una mica el caràcter. I l'última, aquell succés tan lamentable el va, i tenim aquí, prestigi als ulls de tothom. En principi, clar, com que és un succés lamentable, se suposa que hauríem de posar el contrari de tenir prestigi, que seria amb el prefix des al davant, és a dir, desprestigiar, posaríem el verb, aquí sí que tenim un perifràstic, el va desprestigiar als ulls de tothom. Al ser a l'infinitiu acabaria amb AR.